la resposta al debat amb el president i el vicepresident, si hi fos, i si em queda temps intentaré respondre o apuntar algunes idees respecte a les intervencions dels altres consellers i conselleres. Mire, president, vostè ha posat molt èmfasi en la necessitat de recursos, però per vostè la solució passa per demanar-los, per pidolar-los a l'Estat, mal negoci, o per endeutar-se amb la Unió Europea. Miri, jo li explicaré algunes receptes per aconseguir recursos. Potser al govern no li agradaran, potser els grups polítics que donen suport al govern no li agradaran, potser les elites i oligarquies de Catalunya, de l'Estat i del món financer tampoc els agradaran, però li asseguro que garanteixen recursos. Miri, aplicar impostos al gran capital, aplicar impostos a l'economia financera, a la banca i a les grans fortunes. Escolti'm, ara som més rics que mai, gràcies a la crisi de la Covid, gràcies a la pandèmia, les grans fortunes, el gran capital és més ric que mai i la gent és més pobra que mai. Per tant, és absolutament legítim, políticament immoral, manllevar aquest benefici il·legítim que estan obtenint amb la pobresa i amb la gestió de la crisi. Escolti'm, nacionalitzin recursos estratègics i activitats essencials, és possible, fins i tot amb les competències actuals. Cal, efectivament, reestructurar el pressupost enfocant-lo als serveis públics essencials, salut, educació, habitatge, etc. Una altra mesura, no paguin el deute. Aquell deute que la Constitució espanyola, amb una reforma absolutament antidemocràtica, obliga a pagar per sobre de les polítiques públiques. No el paguin, no el paguin. No facin cas a la troika, desobeixin a la troika. No només a l'Estat espanyol, també a la troika. Desobeixin, no apliquin la normativa del dèficit, de la despesa, la normativa d'estabilitat pressupostària, que és la base de l'austericidi, la base de l'austericidi, inventat per la troika, imposat pels poders financers. Desenvolupin l'economia social i solidària, l'economia verda, l'economia dels autònoms, de la petita i mitjana empresa, i sobretot generem economia pública, ocupació pública. Òbviament, això per fer-ho hem d'internalitzar serveis públics. I tot això acompanyat de la creació d'una banca pública. Amb totes aquestes mesures, li asseguro, president, que potser tindrà pocs amics en el món financer, a les elites, a les oligarquies, però li asseguro, president, que disposarà de molts recursos i de molta gent d'aquest país que es veurà beneficiada de la redistribució de la riquesa, de la igualtat i dels serveis públics que això generarà. I l'insisteixo, ja li han dit també altres grups, el senyor Luis de Guindos avui, Banc Central Europeu, acaba de dir, per si algú en tenia dubtes, l'ajuda europea, el rescat europeu comportarà reformes i austeritat. I encara ens hi aplanem? De debò que encara es creuen vostès que la Unió Europea és la bona amiga? És la màfia. És la màfia. Et deixa diners i si no ho pagues et trenca els vidres o les cames. Per tant, si volem seguir caminant sobre les pròpies cames, generem recursos des de la pròpia sobirania. I vostè m'ha parlat també precisament de sobirania, de com assolir la independència. Miri, el diàleg, nosaltres ja li diem, no és una mala idea, no és una mala fórmula el diàleg. Òbviament, aquests conflictes històricament al final es resolen dialogant i pactant, evidentment, no pot ser d'una altra manera. La taula de diàleg d'avui, però, es basa només en el reconeixement del conflicte, de la bilateralitat en el diàleg i poca cosa més. És com el punt zero o el punt menys un d'un procés de resolució del conflicte. Per tal d'avançar a la següent fase de resolució del conflicte, cal que hi hagi conflicte, cal que hi hagi confrontació novament, des del carrer i des de les institucions. Altrament, li asseguro, president, i també a tots vostès, mai a la vida l'Estat espanyol pactarà cap referèndum d'autodeterminació, amb cap majoria parlamentària, amb cap majoria de govern, mai. Aquest escenari no existirà. Per tant, l'única manera d'avançar cap a un escenari realment resolutiu del conflicte passa per exercir la sobirania des d'aquest Parlament i des de les institucions de la Generalitat, per una ruptura democràtica amb l'Estat, per exercir la sobirania, per actuar amb absoluta sobirania, desobeint els poders de l'Estat, desenvolupar polítiques pròpies de sobirania, polítiques pròpies al servei de la majoria d'aquest país, desobeint el Tribunal Constitucional i els poders de l'Estat, creant una institucionalitat democràtica alternativa, seu de la sobirania nacional, desobediència civil, mobilització, reactivació del conflicte. Aquest és el camí. I des d'aquest conflicte, des d'aquesta ruptura,
és que es podrà fer seure a l'Estat i a la comunitat internacional per tal de donar un segell final a la resolució del conflicte de naturalesa plebiscitària o referendària. Aquest és el full de ruta. I asseguro, no és fàcil, és difícil, és costurut, implica assumir repressió, però també implica reconèixer el potencial enorme que l'1 d'octubre i el 3 d'octubre ens va assenyar que té el nostre país. I que quan hi ha aquesta conjuminació de desobediència, mobilització civil i institucional, realment el procés s'activa. Sincerament, no busquin la solució per enlloc més. No hi és. És perdre el temps. Per acabar, president, el que sí que m'ha sorprès és que vostè m'ha acusat de descriure un escenari catastròfic. Sincerament, tot el que li he dit, de quina era l'anterior normalitat i com s'ha vist agreujada, són fets, no són apreciacions ni observacions. Potser, segurament, vostè té l'ocasió, l'oportunitat de visitar altres indrets del país on aquest patiment o aquest sofriment no existeix, però li asseguro que aquest país pateix, que la societat d'aquest país pateix, que està trencada per la desigualtat i que això, amb la crisi que ve, amb aquesta crisi enorme, encara s'agreujarà més. No he estat catastrofista. Les dades d'atur, de pobresa, de dèficit habitacional, de destrucció del territori, el dèficit d'autogovern, la precarietat laboral, són realitats. Tenim el tema de Nissan aquí. No em digui, sisplau, que és una realitat catastròfica, perquè em preocuparé molt, perquè per poder resoldre els problemes cal tenir una consciència clara de la seva naturalesa, de la seva magnitud. I miri, nosaltres li hem fet moltes propostes, no ens han contestat a cap. Les hem fet aquí, avui, en aquesta sessió, i no ens han contestat a cap. Hem fet propostes concretes, propostes molt concretes. I sobre aquestes propostes, i sobre aquesta voluntat de sobirania, d'autodeterminació, i sobre aquesta voluntat d'obtenir recursos per desenvolupar unes polítiques que estiguin al servei de la majoria d'aquest país, és per el que hem proposat que cal construir una unitat independentista, una estratègia compartida de l'independentisme que permeti que l'independentisme pugui liderar un gran acord nacional, grans acords nacionals per tot el país. Que l'independentisme pugui liderar una gran transformació arrossegant, implicant el conjunt del sobiranisme, arrossegant i emplaçant el conjunt de forces progressistes d'aquest país, socials i polítiques, per fer front a la crisi, per assolir l'autodeterminació i la sobirania i per construir una societat feminista, ecologista, justa i solidària. Aquesta és la resposta que vostè demanava i aquí la té. Gràcies.